estarà molt content de veure-us a tothom aquí. Estem aquí per això, per la presentació del llibre del Toni Álvaro, La revuelta de les mujeres, un fet que va succeir el 1918 que ell us explicarà, jo no us espereu que jo faci cap, diré 4 coses i els hi passaré amb ells la torna, però sí que és un fet on van intervenir només dones i que va passar desapercebut al llarg de la història i gràcies a algun estudi que ha fet 2 professores de l'Autònoma que també en van parlar en un acte del 8 de març i llibres com el del Toni, on es recuperen aquests fets que si no passen una mica de puntetes per la història, que és el que passa una mica el que ens ha passat a les dones en tots aquests anys. Per què moure'ns? Ens hem mogut sempre a les dones. No sempre ens hem mobilitzat totes, no sempre... Però això els homes tampoc ho han fet. Hi ha hagut vagues on està comptat una part de persones, altres no. Jo vaig treballar molts anys a Iscondel i a les primeres vagues a mi em sobtava quan la majoria... Hi havia una gran part de gent que no sortia, perquè jo deia estem negociant un conveni, estem negociant millores salarials, estem negociant millores de condicions de treball i d'això ens en beneficiarem tothom. I no tothom sortia, tampoc les dones. També hi ha hagut dones que s'han implicat més i altres que s'han implicat menys. Jo amb 35 anys de treballar a la fàbrica, només 2 dones vam estar en el comitè d'empresa. Però també, tampoc hi havia homes que tampoc s'hi implicaven. El que passa que amb totes aquestes mobilitzacions, com us deia, sembla que anem fent com parxes, però realment, i penso que si no canviem estructures, l'altre dia també ho parlàvem amb el Toni, no aconseguirem gran cosa. La vaga del 8 de març va ser una vaga multitudinària, realment, van parar moltes dones. Ens vam mobilitzar moltes dones a Barcelona, jo em vaig sorprendre de la quantitat de dones de diferents edats i moltes dones joves. Però si anem a analitzar, les dones del 1918 van arribar a aconseguir part del que demanaven. Quiero agradecerle nuevamente que nos haya permitido acompañarte en la presentación de este libro, de un libro tuyo y además de un libro de esta naturaleza, de esta temática, de estas características. Y también te quería agradecer que lo hayas escrito, porque es muy grande en la línea de lo que decía Rosa, que se escriban libros que de algún modo, y ahora después reflexionaré muy brevemente un poquito más sobre eso, recuperen nuestra memoria, la participación en la memoria histórica de las mujeres. Tanto este libro como tantas crónicas que escribes a través de diferentes medios, y yo creo que esta sala esté llena hoy así también responde a eso, a tu generosidad a la hora de compartir reflexiones y emocionarnos en muchas ocasiones, recuperando, presentándonos hombres y mujeres, pero particularmente mujeres que la historia había borrado o había exterminado. Por tanto, muchísimas gracias. Como decía, vuelve a encarnar, vuelve a traer a la vida, a la memoria colectiva, al alma, a mujeres como Amalia Alegría, Rosario Lucet, Rosario Lucet, que li llamaven a tres picotzats. Però sí que em quedava una mica llunyà. I casualitats de la vida, o potser la vida en si és una casualitat, feia 2 setmanes que havia trobat, buscant informació per un altre tema, informació sobre la revolta aquesta del 1918, que era una pàgina web, un senyor que explicava els fets, potser en 5 pàgines monografiades, i jo li vaig dir, mira, del que em dius tu no em veig capaç. Dic, però acabo de trobar això, que són 5-6 pàgines, jo potser fotent rotllo allà 10 pàgines més i alguna informació trobaré i aniré llarga. El que havia de ser una cosa d'escriure en 2 mesos, m'ha dit, tranquil, que tens 2 mesos per fer-ho. Jo, de quan en quan em surt el ramalazo xulo, vaig tardar un any. Un any per diverses circumstàncies que no tenien res a veure amb el procés d'escriptura del llibre, però sí que buscant apareixia molt poca cosa i gairebé tot sempre era el mateix relat resumit, en la qual cosa vaig decidir que aniria a les fonts originals, a la premsa de l'època i que intentaria narrar els fets, aquella vaga que va durar aproximadament uns 15 dies, més o menys seguint dia a dia tot el que anava passant
intentant reflectir o copsar el que podria ser la vida quotidiana de, sobretot, les dones que són protagonistes del llibre. Jo ho torno a dir, no soc historiador, no soc filòsof, no soc sociòleg, no soc antropòleg, soy periodista local, que diuen, presenta periodista local, reconforta que a Màlaga Picasso és el pintor local. Però vaja. Dic, pues faré de periodista, narraré el que va ser la pel·lícula d'aquells fets de la millor manera que pugui, prenent com a referència, per tampoc embolicar-me gaire, premsa com El Diluvio, que és el diari més llegit de l'època. De fet, és una època on hi ha moltíssims diaris, és impressionant, a més són molt divertits. Solidaritat Obrera, que havia de ser una font imprescindible, a més, feia molt poc temps que Ángel Pestaña acaba d'assumir la direcció del diari, a l'òrgan de la CNT. La Publicitat, un altre diari també de tendència republicana com El Diluvio, que també té bastant de bona sortida, i, per compensar una mica, La Vanguardia, que era el que feia esment a tots els bodorrios i que si el marquès de la Foronda i de tomar el té en casa de fulanito. Sí, però també són molt catxondos. I la primera sorpresa que em vaig trobar és el llenguatge que s'utilitza a la premsa de l'època. Tinc aquí uns breus exemples perquè si compreu el llibre, igual a mi no cal que em llegiu, però si aneu a l'extracte de premsa segurament us hi divertireu. Per exemple, El Diluvio, que són molt catxondos, narren uns fets. Diuen, en la calle de Rubados número 13, tienda de comestibles, propiedad de María Ores, se promovió una fenomenal algarada. Motivó la joyina el que la referida tendera pretendiese cobrar un real de 6 sardinas que le compraba Catalina Oliver, quien no quiso pagar más que el precio tasado. Tendera y compradora se arrearon unas hostias y gracias a la intervención de unos guardias municipales la cosa no pasó a mayores. A la guerra és un dels que va acabar marxant a l'exili, era una pluma d'aquelles prodigioses, parlava 9 idiomes i en cap dels 9 idiomes que parlava es mossegava la llengua. I es podien trobar editorials, opinions com aquesta, en la que Ángel San Blancat diu: gobernantes homicidas, ministros del hambre y de la muerte, dadnos pan o matadnos, matad el hambre o matad al hombre, venga trigo o venga infantería, caballería, artillería y guardia civil, pero basta de súplicas y de quejumbres. Si no nos dan vituallas, nos las tomaremos. Iremos a la conquista del pan bajo las banderas de San Pedro Kropotkin. El bacalao o la vida, ladrón, o saca las patatas o te sacamos los hígados. Ala, o comemos todos o reventamos todos. Aquesta era l'ambient que respirava per Barcelona fa una època, sobretot entre 1917 i 1923, on fer vaga no és cap novetat. A Barcelona hi ha vagues constants, diàries, i durant setmanes, mesos, hi ha locals, hi ha de tot. El que potser passa que aquesta vaga, que és vaga de subsistències en un principi, sí que transcorre entre 2 anys que tenen com més potència èpica. L'any 1917 és l'any de la vaga general revolucionària, una vaga que surt com un xurro, perquè no hi ha coordinació entre CNT i UGT, els ferroviaris de la UGT s'avancen a la convocatòria de vaga i allò acaba amb gairebé un centenar de morts, més de 200 ferits i 2.000 detinguts. I també està l'any 18, entre aquest any 17 i l'any 19, que és l'any de la vaga de la canadenca, una vaga que va durar 44 dies a Barcelona, tota Barcelona parada, i que gràcies a aquesta vaga es va aconseguir per primera vegada de tot el món que per llei es reconegués la jornada laboral de 8 hores. Va ser aquí a Barcelona. El tema és que després la patronal es va passar la llei por el forro i no es va aplicar mai. Estem en aquest any 18, en plena Primera Guerra Mundial. Espanya, en teoria, és neutral. És neutral perquè ningú l'ha vingut a buscar, tampoc. No podien oferir gran cosa. I els empresaris i els grans terratinents aprofiten l'avinentesa de la guerra europea per exportar tota la seva producció i enriquir-se. Això, un amb cert sentit comú podria dir, bé, hi ha molta exportació, molts ingressos, redistribuïm la riquesa, els beneficis, per aquí. El que executa, el que dona l'ordre de reprimir i d'executar a la negreta és el capità general de Catalunya, Francisco González de Bassecourt, més conegut com a Conde de l'Asalto, que és un títol que li van donar per una defensa del Castillo del Morro a la
sabana i que passa de generació en generació. Tot i fer això, en aquest home el van fer dimitir des de Madrid perquè consideraven que havia estat molt tou. Aquí estem parlant, com dèiem, d'unes situacions molt dures i d'una tradició que també veiem el 1789, aquest rebombori, o també el 1773, el que són els avalots de les quintes, en els quals les dones sempre tenen un paper absolutament fonamental. És una revolta, aquesta de gener del 1918, que no és exclusiva de Barcelona. De fet, a tot l'estat hi ha situacions semblants. Hi ha revoltes prou importants a Alacant, on també acabarà dimitint el governador civil. A València també n'hi ha. A Màlaga n'hi ha una molt important, que de fet a Màlaga aquest gener han fet actes oficials de record i homenatge a la revolta de les dones de Màlaga del 1918. A Palma de Mallorca també al febrer hi ha una revolta que dura un dia, més acaba ràpid perquè maten a un xavaló, a un obrer, el primer dia de la revolta al port i la cosa s'acaba. I, curiosament, l'altre dia llegia a premsa que aquest any s'ha descobert que el 1918, al març, va haver una vaga de subsistències a la comarca de Ferrol, a Galícia. Les ferrolanes, una revolta importantíssima en la que, curiosament, una historiadora estava investigant un altre tema, entrevistant àvies de la zona, i acaba descobrint el que ja s'havia oblidat totalment. I dic que s'havia oblidat perquè va ser una vaga, a més molt violenta, per part de les forces de repressió de la Guàrdia Civil. El 13 de març van fer al poble de Navron una manifestació, van acabar disparant i van haver una dotzena llarga de morts entre dones, homes i nens. Tot això es va quedar tapat immediatament, els que acaparaven productes van baixar una mica el preu per no quedar-se de la frenada. Durant la Segona República es va erigir un petit monument a la memòria d'aquelles dones i acabada la guerra, un falangista que era fill d'un dels acaparadors de la revolta del 18 el va tirar a terra i fins avui a dones. A la de Barcelona el que més crida l'atenció és que és exclusivament de dones. Són les dones que diuen als homes que no us volem a les nostres manifestacions. Per diverses raons, hi ha algunes de molt pràctiques, molt femenines, si em permeteu. No volem homes perquè així no s'infiltra la policia a les manifestacions. No havia encara dones policia. Clar, ara no podria ser. Us quedeu aquí. Els únics homes que tenen accés als mítings són els periodistes per fer les cròniques del fet. Per una altra banda, per assegurar els ingressos a la família. Que nosaltres fem la vaga, nosaltres parem, nosaltres sortim al carrer, vosaltres aneu a la fàbrica, que ja ens coneixem, i cada vegada que hi ha vaga acabeu al bar. I us poliu tots els ingressos. Perquè ells s'apunten, ells, anem-hi! No, torneu a casa i aneu fent feina. De fet, sí que en un dels mítings, crec que és la Libertad Ródenas, que deixa ben clar que diu ella, si nos atropellan nuevamente, perquè és un dels mítings en què ha hagut càrregues de la Guàrdia Civil, i nuestros compañeros, nuestros hermanos, están prontos a salir a la calle en defensa de nuestra dignidad. Ellos esperan nuestro aviso, una mica com a element de pressió i última instància. Mai es recurrirà a aquesta última instància. Els estudiants també hi ha una manifestació que diuen que es volen apuntar i ells diuen que millor vagin a estudiar i que aprenguin un bon ofici. Per tant, és només de dones i elles en són conscients. Per això aquesta revolta, aquesta vaga, que acaba sent una vaga a Barcelona i altres ciutats com Sabadell, Badalona, és important perquè elles comencen a donar-se compte que estan guanyant un espai públic al carrer en el que, com deia abans la Maribel, escolten la seva pròpia veu, es miren a la cara, es reconeixen i veuen que formen part, en aquest cas, d'un nosaltres que va molt més enllà de reclamar baixeu el preu del pa perquè els nostres fills tenen gana, baixeu el preu del carbó perquè els nostres fills passen fred. Es demana que es baixin els preus, que es posin els preus simplement els preus que havia abans de la Primera Guerra Mundial, abans que es dispari tota la inflació, i ja al llarg de la vaga, de fet, també s'aprofita per demanar que rebaixin els lloguers, i hi ha un moment que s'apunten les dones de classe mitja alta dient baixeu el preu de la carn,
perquè de fet no menjaven carn i a part, pel que sembla ser, la carn a Barcelona era molt dolenta i de molt baixa qualitat. Moviment que serveix per escoltar les seves veus i que a mi em recorda un poema que passo a llegir de la Daisy Zamora, poetesa nicaragüenca, va ser guerrillera del Front Sandinista, va tenir també viceministra de Cultura en els primers anys de la Revolució i que crec que també serveix bastant per reflectir aquest sentiment de prendre una veu sense esperar ser un record. Escrivia Daisy Zamora: cuando las veo pasar alguna vez me digo, ¿qué sentirán ellas, las que decidieron ser perfectas? Conservar a toda costa sus matrimonios, no importa cómo les haya resultado el marido, parrandero, mujeriego, jugador, pendenciero, gritón, violento, emperador de la casa, tirano en todas partes. Cuando las veo pasar tan dignas y envejecidas, los hijos, las hijas les han ido de la casa, solo ellas han quedado con ese hombre que alguna vez quisieron. Tal vez ya se calmó, no bebe, apenas habla, está achacoso, cegato, inofensivo, casi niño. Me pregunto, ¿se atreverán a imaginarse viudas? ¿A soñar alguna noche que son libres i que vuelven por fin sin culpas a la vida? Les dones del 18 no van esperar a quedar-se vídues per exposar-se a la vida, que és el que composen només les dones. Simplement hi ha tot un seguit de noms com Gregoria García, Irene Torrents, Josefa Rodón, Paulina Martín, Josefina Torres, Amparo Montoliu, Julia Nebot, Adela Rodríguez, moltíssimes més. Hi ha una tal Gloria Calvo, que resulta que 100 anys després es descobreix que no es deia Glòria, que es deia Elodia Calvo. Després explicarem per què. Suposo que ella diria soy Elodia i el periodista diria Glòria. I durant anys i anys apareixia una tal Glòria Calvo. De fet, en molts diaris els noms i cognoms a vegades apareixen canviats. De fet, la Rosario Dulcet igual apareix a Mo que a Mu, d'una banda o de l'altra. Sí que hi ha algunes altres que tenen després una trajectòria, són les dones vinculades al moviment llibertari que agafaran més protagonisme en els anys que venen. Gent com la Cinta Roigé, que era la filla del Joan Roigé, que era un professor, mestre racionalista. La Lola Ferrer, que vivia a Sant Martí de Provençals, que era una dona analfabeta que dictava els articles al diari al seu fill, que sabia escriure. Anava dictant, el fill escrivia i publicava i participava. De fet, és una de les dones que va anar de gira per Sabadell i altres ciutats. Les més conegudes segurament la Rosario Dulcet i la Libertat Ródenas, que van crear el grup Brises Libertàries a Sants, dues dones molt potents, una d'elles amb molt mala sort a Google i a internet. A Rosario Dulcet, tu busques a Google Rosario Dulcet i totes les pàgines on surt la biografia de Rosario Dulcet surt la foto d'una senyora que diu Rosario Dulcet, no és Rosario Dulcet, és Julia Tello Landeta, una miliciana comunista, la Tellito, coneguda, va morir fa 2 anys, el 2016, que és una foto que està aixecant la mà en un míting, cabell curt, molt emocionada, i sempre surt Rosario Dulcet i per la tele, jo no sé si algú deu tenir alguna foto de Rosario Dulcet, però sempre posen la d'ell. I Libertat Ródenas sí que aquesta és potser de les més conegudes o recordades. És una dona, la Libertat, família de tots ells anarquistes, que quan esclata la guerra espanyola amb el cop d'estat feixista del 18 de juliol, ella se'n va al front d'Aragó amb la columna d'Urruti, participa a l'atac i la presa de Pina d'Ebro. De fet, veu morir a molts xavals del seu barri. Ella sempre recorda com prenent posicions en un cementiri a les afores de la ciutat, com si li moren xavals amb els que anava a ballar els diumenges, que ens feia poc, i que després, durant la guerra, al tornar a la rereguarda, va coordinar tota l'evacuació de nens i nenes d'Aragó cap a Catalunya, va acabar passant a l'exili a Mèxic, i dels 3 fills que va tenir, 2 van morir al setge de Leningrad a la Segona Guerra Mundial. Un setge en què van morir gairebé 1 milió de persones, la majoria de gana, no per les bales alemanyes. I acaba sent una manifestació d'unes 500 persones, aproximadament tot dones, que és aquí on ja diuen els homes que sisplau que no. Els primers dies són aquestes 500 dones, després passaran a 1.000, a poc es convoquen mítings i convocatòries amb 5.000 persones on tothom qui vulgui pot parlar. A la plaça Real és un lloc de trobada al matí, allà reuneixen totes, qui vol parla, s'organitzen, es distribueixen, està tot perfectament organitzat. I l'Amàlia Alegre
sí que és una persona que intenta mantenir aquest cert ordre de la protesta i també va veient com es veu una mica desbordada per aquesta ala anarquista llibertària, i ella ho denuncia diverses vegades, que diu que no està d'acord amb que s'utilitzi violència, que tot ha de ser més civilitzat, i arriba un moment en què fins i tot diu que si la seva opció veu que no té seguiment, que ella no està disposada a deixar passar les altres i que facin el que vulguin. Ella continuarà fins al final. Aquí és curiós perquè durant molts anys sempre s'ha donat per fet que l'Amàlia Alegre es veu desbordada i acaba deixant el moviment i plega la primera setmana i se'n va cap a casa. De fet, en un dels articles que vaig llegir a internet ho donava per fet. Després, quan vas veient els diaris, és que està fins al final, està fins al final, de que ella continua anant. A més, és una senyora que la premsa és una mica cruel a vegades amb ella, sempre la pinten plorant als mítings. Diu que jo... perquè l'acusen que està rebent ofertes del governador civil, que és un marquès, el marquès de Pilares, que diuen que li paga per desactivar la vaga. Sí que és veritat que a l'estar segurament aquesta vaga vinculada a un partit polític, els anarquistes diuen que sigui un moviment absolutament lliure, no vinculat a cap partit polític, perquè és la manera que en qualsevol moment el partit digui s'ha acabat, i s'ha acabat, que siguin elles mateixes les que decideixin quan i fins on arriben. Amàlia Alegre és surt cada dia a la premsa. El que no surt són fotos d'ella, sembla que li fan una petita entrevista o li prenen 2 declaracions. Surt una foto molt borrosa, no es veu res, es veuen com 3 o 4 ombres, que dius, mira, són senyores, en plan los otros, mirant espantades a càmera, que ells han anat allà a un tercer pis del carrer de l'Olmo, del Raval. I Amàlia Alegre en aquell moment es converteix en una dona molt popular. De fet, si li arriba a composar una cançó que es canta per tot Catalunya durant molts anys. Fins que s'acaba la vaga, després ho explicarem, i una mica Amàlia Alegre va desapareixent, va diluint-se al llarg dels anys, ningú parla d'ella, sí que aquest llibre que de manera no prevista arriba a mans del Quim Oltra, professor d'Història a l'Institut Banús, que diu, ai coi, la setmana que ve tinc una guia turística pel barri del Raval amb alumnes de primer de batxillerat per parlar d'història trepitjant carrer, i mira, si no et fa res, me'l miro, li faig una ullada i potser puc aprofitar alguna cosa d'aquest llibre. Se'm va fer la visita guiada, al cap d'una setmana començo a rebre trucades mig desesperades dient el Quim Oltra vol el teu telèfon, que vol parlar amb tu. Finalment contacto amb ell i m'explica, no, mira, és que et vull comentar una cosa, i és que vaig fer la visita guiada amb els alumnes del primer de batxillerat de Banús pel Raval, vam fer un passeig per aquells carrers, vam passar a la vora del carrer de l'Om, i li vaig comentar, mira, hi ha un paio del poble que ha escrit un llibre que parla d'aquestes coses, no sé si us sonarà, perquè és una cosa molt poc coneguda, una revolta que va haver el 1918, protagonitzada només per dones, molt interessant, i està bé que això es vagi recuperant. I vet aquí que una de les alumnes que està participant de la visita aixeca la mà, diu, sí, a mi això em sona perquè la meva àvia sempre ens explica que la seva àvia li explicava que havia participat en una revolta i que va organitzar un bon sarau per aquí. I el Quim li pregunta, ah, sí? I com es deia la teva rebesàvia, si és que te'n recordes? Amàlia Alegre. Cerdanyola viene poder. A veure, és a dir, fa 100 anys una dona, que és un exemple paradigmàtic de tot això, de fet la família Roig la presento, no saben ni on està enterrada Amàlia Alegre, és de suposar que qualsevol posada a Montjuïc ja saber ja les vegades que l'han renovat. I avui sí que crec que també estic en part emocionat de poder fer aquest acte perquè tenim a la Rosa Guillamont, que és la neta de l'Amàlia Alegre, la Carme Jiménez i la Imma Guillamont, que són
besneta de l'Amàlia Alegre. Les portes a les 20:30. La Cervera 30 encara gràcies. Els que aneu a Castellbell i al Vilar us quedaran. I estan també la Laia i la Paula Trigo, que són rebesnetes de l'Amàlia Alegre. Amb la qual cosa, doncs, bé, veieu que la història no és una cosa que nos cuenta cosas del pasado, sinó una cosa que tenim molt present.